comarca de la Safor Valldigna, a fer costat també per a aquesta reivindicació que ja portem massa anys del tren Gandia-Oliva-Dénia, i creiem que és un èxit que avui estiga moltíssima gent demanant aquesta infraestructura tan necessària per a unir aquestes dues comarques. L'única comarca de tota Europa que té més de 200.000 habitants i no té un transport de rodalies en condicions. Els valencians necessiten tindre infraestructures al mateix nivell que altres regions de l'estat espanyol. I desgraciadament els governs del PP i del PSOE els marginen sistemàticament. El bloc està així a Dénia, com des de fa 30 anys, reivindicant la necessària connexió entre Dénia, Oliva i Gandia. Una línia fèrrea necessària per a unir les nostres comarques, per a crear riquesa i crear ocupació. I el que hem de dir és que estem farts dels governs que es marginen. I nosaltres estem construint una alternativa potent per a tirar fora de la Generalitat al president Camps a un partit, el Partit Popular, que ens ha arrasat com a poble. I estem fent-ho en treball, en iniciativa, en projecte, en força, i el que lamentem és la falta de capacitat del senyor Alarte i el Partit Socialista per a crear una alternativa útil per al País Valencià.